És com si t'haguessin convidat a una festa a Roma. I tu hi aniràs, Romina. Però nosaltres farem tot el possible perquè hi vagis a peu. Malauradament és una malaltia que ens toca de molt a prop a molts i d'observar al teu voltant com una malaltia com l'Alzheimer no només afecta el malalt, sinó erosiona o canvia les normes del joc, no? de tots els que l'envolten. Per mi crec que va ser la guspira per posar-me a escriure aquest text. M'ha fet reviure molt tot aquest procés d'una malaltia d'Alzheimer que coneixem i del seu cuidador, i jo la recomanaria moltíssim perquè, a més, ajuda a entendre, a veure-ho, a viure-ho diferent des del món del teatre. Tota l'obra vas veient les necessitats d'aquest cuidador i les necessitats de la malalta. Llavors, amb això, els professionals, tot l'equip de primària, els hem d'ajudar, perquè el cuidador de 24 hores amb una persona amb aquesta malaltia, que és dura física i emocionalment, tenim claríssim un rol d'ajudar. L'art ens acompanya, a vegades coses que hem viscut, les posem damunt de l'escenari i el fet d'identificar-nos, no? De riure, de plorar o de col·locar-nos en lloc de l'altre ens pot potser fer veure coses que potser a vegades no veiem. El Marcello Mastroianni i em queia molt malament. Molt malament. Molt.